Benvolgudes veïnes i veïns de Valldoreix. Com bé sabeu, estem immersos en una pandèmia molt greu que està ocasionant molts trastorns a tots nivells, el Covid-19. Des de l'Ajuntament de Valldoreix estem treballant tot el possible per intentar donar suport a les institucions i col·lectius que ho necessiten. I alhora, tan sols, no només nosaltres, sinó també les associacions i entitats de Valldoreix que han participat en aquest treball i en aquestes donacions. Des de fa uns dies ja ha establert un dol a nivell nacional i és ara també el moment de posicionar-nos des de Valldoreix i de demanar-vos a tots que siguem sensibles a aquesta pandèmia i que siguem sensibles a tot, perquè no és només el fet de patir-la o no, sinó és també el moment doncs de preocupar-se pel veí, preocupar-se per alguns col·lectius que poden estar afectats. Des de l'EMEDEN treballem, però clar, necessitem de tots vosaltres. No sabem què és el que ens comportarà després d'aquesta pandèmia, perquè segurament doncs, hi haurà efectes col·laterals, però penso que el més important és que tots estiguem sensibilitzats de que és un problema i que tots tenim que treballar-hi i donar-nos la mà i junts apretar per tirar-ho endavant. No tan sols reconèixer la feina dels metges, infermeres, conductors d'ambulància, que són els que han patit directament i molt aquesta pandèmia, sinó qualsevol persona l'ha patit en el seu treball, els treballadors autònoms, tota la gent que d'una manera o altra l'està patint i la patirà. Jo penso que el missatge és que tots alhora puguem treballar per tirar endavant. Moltes gràcies.